podio que se conocerá los pequeños. Porque aquí cosas ya que se hacen donar. Potser que n'has fent tu un parell, que aixeguin sa mà quines tenen. Toni Maria, millor que els vaig demanant i tu no portes els apuntis, així feia més via. No, no els apuntis, deixa-ho fer, ves fent-ho. Ves fer, que en surtin moltes. Molt bé, perquè primi no vol dir res. De més van bé, meu. Invisible. Sí.